Bona tarda. Avui us volem presentar el llibre Independència de Javier Cercas. Està editat per Tusquets i va sortir aquest mes de març de l'any 21. Cercas és el reconegut autor de Soldados de Salamina, de El impostor i de Anatomia de un instante. Aquí, a Independència, és el segon volum d'una sèrie que s'anomena Terra Alta, que és la seva primera incursió en la novel·la negra. Està vinculada a la història recent de Catalunya i protagonitzada per un mosso d'esquadra que és el Melchor Marín. Amb el primer llibre, Terra Alta, que és també, bueno, com ja ho he dit, el títol de la sèrie, va guanyar el premi l'any 2019, el Premi Planeta. Té un paper molt destacat en la trama els atemptats jihadistes de l'estiu del 2017 a Barcelona. En aquest llibre, Independència, ens situem a l'any 2025 i en Melchor Marín ha d'ajudar a aclarir un xantatge d'índole sexual a l'alcaldessa de Barcelona. Sempre amb referències al referèndum, a la situació política a Catalunya derivada d'aquests fets. És un magnífic retrat de les vinculacions entre el poder polític i econòmic, el passat, el present. Crec que us ho passareu molt bé i que tingueu una bona lectura.